Sisplau. A veure, avui fem l'acte d'inauguració de curs, que consisteix en primer una conferència del catedràtic Manuel Solà Morales, que no cal, ara la frase aquesta en aquest cas és evident, que no cal presentar. I posteriorment hi haurà aquest petit acte que fem d'entrega de diplomes després de la conferència. Tot i que no cal presentar-lo, evidentment, el Manuel Solà Morales, però jo li vull agrair que s'hagi vingut i que ens hagi, de moment el títol és molt prometedor, l'urbanitat de l'arquitectura, i estic segur que el contingut no ens decebrà. I simplement pels que són nous a la casa, Manuel Solà Morales és un catedràtic ara ja emèrit, des de fa un mes, o sigui, ha estat en actiu i seguirà estant-ho, però com a emèrit, durant un temps, i és per tant una de les persones amb més pes específic des del punt de vista intel·lectual que té aquesta casa. I per tant, per això ens va semblar interessant que en aquesta ocasió fes aquesta conferència, demanar-li aquesta conferència. En Manuel Solà Morales va ser director de l'escola, i aprofito per dir que aquest acte, la seva capacitat de convocatòria entre els professors, aquest és un acte que normalment venia molta gent, però pocs professors. Aquest any està ple de professors, i entre els quals a més hi ha quasi tots, falta un per problemes personals, gairebé tots els antics directors de l'escola, començant pel benvingut Leopoldo Gil Nebot, que havia sigut director ara ja fa 40 anys, em sembla, però també hi ha l'Eduard Bru, el Jaume Sant Martí i el mateix Manuel Solà. O sigui que dir també que si en aquesta escola l'assignatura d'urbanisme i el projecte urbà i tot això té el pes important que té en relació a moltes escoles espanyoles i a quasi totes les escoles del món, és perquè hem tingut figures importants que ens han fet veure que això de l'arquitectura és la construcció de la ciutat, i que suposo que d'això parlarem també, i d'aquestes figures segurament la més notable és Manuel Solà Morales. I per tant tenim la sort, diguem-ne, com a escola, o la sort o la... tenim la situació nostra, és que tenim encara gent d'un pes important que ens poden fer conferències com la que estic segur del nivell com la que estic segur tindrà, la que sentireu en aquest moment. O sigui que gràcies, i passo la paraula al Manel. Moltes gràcies, Ferran. De dir que aquesta presència de professors que tant celebres no és més que un càstig pel conferenciant, que el posa en una situació de pudor vençut, que bueno, que tant de bo en surti dignament. De totes maneres, jo parlaré sobretot de cara als nous estudiants, els estudiants que comencen aquest any el curs i la carrera. Em sembla que aquest és el sentit d'aquest acte, sobretot. I per tant parlaré de coses molt bàsiques. Molt bàsiques, que no vol dir que siguin fàcils, al contrari, però sí que són molt importants, o a mi m'ho sembla. Parlaré de coses que espero se'n recordin algun dia al llarg de la carrera i els situïn, els ajudin a situar, entre tantes altres coses millors que sentiran en els seus cursos, quin és el sentit de la seva feina, de la seva professió i de la seva actitud en la societat.
Vull començar parlant d'una cosa que ens preocupa a molts i a mi també, que és la solitud de l'arquitectura. La solitud de l'arquitectura és el problema més gran que tenen les nostres ciutats. La solitud d'arquitectura és la tendència d'alguna de l'arquitectura més notable a aïllar-se del lloc on està, a aïllar-se de la ciutat i aïllar-se de la seva responsabilitat col·lectiva. Dic solitud i no soledat, perquè solitud és una actitud una mica més conscient, voluntària, de posar-se sol, no només d'haver quedat separat, sinó de recrear-se en aquesta situació distant. Em sembla a mi que efectivament les nostres ciutats pateixen de que l'arquitectura els ha abandonat. I la ciutat sense l'arquitectura és morta, o si no és morta és molt malalta. I crec que aquest és un problema greu en el que estem. No us espanteu, no faré un discurs pessimista o negatiu, però deixeu-me començar per aquí. L'arquitectura aïllada, insolent, insolidària, és la que està creant el rebuig creixent de la majoria dels ciutadans contra l'arquitectura contemporània. És una arquitectura on no s'hi senten representats, on no s'hi senten convidats. L'arquitectura aquesta, en canvi, és la que tendeix a recollir la major atenció mediàtica i, per tant, a convertir-se en objecte del desig de regidors, alcaldes i promotors més o menys pretensiosos. I, per tant, la tendència a una arquitectura de mercat, de pura imatge, d'iconicitat, com se'n diu, l'arquitectura icònica. Això es compra i es ven. L'arquitectura icònica és un fruit de l'arrogància. De l'arrogància, sobretot, del que l'encarrega, però també de l'arquitecte. I l'arrogància és el distanciament, la separació, l'aïllament, la solitud. Aquest, dic, és el problema més gran de les nostres ciutats, que tenen molts problemes. Problemes socials, problemes de conflictes econòmics, de conflictes culturals, però són problemes que estan a les ciutats, però que no són la ciutat. Problemes de la ciutat, quin és? L'abandonament que l'arquitectura ha fet o fa, la gran arquitectura, alerta. L'arquitectura mediàtica, l'arquitectura dels molts diners, dels grans encàrrecs, ha fet d'ella. L'arquitectura més comú, desgraciadament, a vegades segueix aquesta mateixa lògica, la lògica per la qual la qualitat de l'obra no està en la capacitat d'expressar amb claretat la seva condició, les seves condicions funcionals, estructurals, econòmiques, simbòliques, sinó en l'efecte de sorpresa, en l'efecte d'espectacle, en l'efecte de singularitat, d'excepció. I per tant, desgraciadament, a vegades la tendència és que qualsevol obra ha de pretendre aquest tipus de valors. Us dic això perquè al llarg de la carrera us ho trobareu moltes vegades com a disjuntiva de la vostra feina, de la vostra pròpia producció. Si la
arquitectura important, la illa de la ciutat, la illa del contacte, es vol manifestar com a individualitat arrogant, què li queda per la ciutat? L'espai públic. Molt bé. Aquest és un problema que a mi em sembla greu. S'està produint una dissociació pel qual l'arquitectura... Perdoneu, tot això portava ja una imatge. A veure... Ai, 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 ja l'he enviat. L'arquitectura, la gran arquitectura va pel seu compte, la ciutat és el que queda, és l'espai públic. Què és l'espai públic? Sí, els últims anys hi ha hagut un desplegament important d'activitat professional en el disseny de l'espai públic. Això ha produït una casta de professionals, una especialització, una sèrie de pràctiques tècniques i artístiques lligades al disseny d'aquests espais. Cada vegada més ensimismats en els seus propis temes, cada vegada més independents de l'arquitectura. Uns espais públics que es constitueixen com una disciplina d'arquitectura a cota zero, que s'omplenen de projectes, de pediments, de fanals, de murs i topografies artificials, de vegetació i d'arbres, amb gran profit, efectivament, del coneixement d'aquests temes, però amb una dissociació cada vegada més radical respecte a l'arquitectura. I dos mons diferents es configuren que es divideixen el pastel de la ciutat, el pastís de la ciutat. L'arquitectura fa edificis i l'espai públic el fa els arquitectes, els dissenyadors, els urbanistes que fan espai públic. Això a mi em sembla fatal des del punt de vista cultural. Com tota especialització, les seves avantatges pròpies del perfeccionament o del millor coneixement de les coses, però la separació entre arquitectura i espai públic, separació intel·lectual, separació professional, separació pràctica en l'execució, separació funcional en això, suposa que l'arquitectura renuncia a acompanyar la configuració de la ciutat i que l'espai públic es defineix com un objecte autònom, com si es tractés de fer monuments o es tractés de fer objectes d'art. Aquesta divisió entre l'espai públic i l'arquitectura és causa i conseqüència de la solitud en què l'arquitectura es col·loca o, si voleu, de l'aïllament en què la ciutat abandona l'arquitectura. Com els edificis es relacionen amb la ciutat? Aquestes imatges potser no necessiten ni comentari. Com el pla de terra, que és el pla comú, que no és un pla exterior de la ciutat, sinó que és un pla dels mateixos edificis, i com els edificis miren o deixen de mirar aquest pla, reflexa la crisi fonamental en la qual la nostra activitat s'ha de col·locar, i en la superació d'aquesta crisi és a la que us convoco
al llarg dels anys que estigueu en aquesta casa estudiant i discutint. Sí. Molt bé. Gràcies. És més fàcil, és clar, fer una arquitectura aïllada, autònoma, pendent només del gest o de la conicitat, però entrar en els problemes de la complexitat urbana, no entrar-hi en la seva solució, sinó en la seva referència, és el que fa un edifici part de la ciutat. Per tant, la separació projectual entre espai obert i espai tancat, entre espai públic i espai privat, entre planta i alçat urbans, la planta de la ciutat i l'alçat de la ciutat, això és la dificultat a què les ciutats actualment, tan més heterogènies que havien sigut mai, tan més dinàmiques, tan més complexes, ens convoca com a arquitectes i a vosaltres, joves arquitectes, d'una manera especial, a superar i a reduir, perquè l'arquitectura efectivament és l'única que té els mecanismes per vèncer aquesta dificultat, per sintetitzar aquesta dualitat cada vegada més exagerada entre l'espai urbà i la forma arquitectònica. La confiança en l'arquitectura és la que us ha de portar a absorbir la ciutat, a no abandonar-la. Com dic, és més còmode fer-ho. A vegades molt més lluït, a vegades molt més brillant. Per la construcció de la ciutat no passa per fer jardins, que són molt necessaris i a vegades molt bonics. No passa per fer carrers i carreteres. Passa també per construir amb l'arquitectura l'espai cívic, l'espai col·lectiu, espai comú en el qual la vida dels ciutadans es produeix. A Barcelona, desgraciadament, tenim alguns casos recents desafortunats en aquest sentit. Jo vull comentar ara, no pas amb cap esperit malèvol, però sí amb una voluntat pedagògica de aprendre a mirar els problemes de certa arquitectura. Tots coneixeu aquest edifici i si mireu a les diapositives veureu el que trobareu si el visiteu directament. A la terra, com persones ciutadanes que no s'ho miren des de la fotografia del Tibidabo només, la fotografia del Tibidabo és important, sinó com a usuaris de la ciutat. Ai. Carles, hauràs de venir perquè... Com aquest edifici, que és un bon edifici, com a construcció, i que té algunes virtuts, inclús de paisatge urbà, no sé si són les més interessants, però hi són, toca terra d'una manera absolutament despectiva, independitzant, repudiant tot contacte amb el ciutadà, tot contacte amb el terra públic, vorejat d'aquest fos, amb aquesta rampa que estranyament talla d'això endavant. La porta, l'element fonamental d'un edifici tan gros, tan important, la seva relació funcional, en aquest cas directa amb la ciutat, queda amagada sota d'aquesta figura, endavant. Els laterals suggereixen una ocupació banal dels metres quadrats que hi contacten, sempre guardant les degudes distàncies, endavant.
Per tant, és una situació d'aïllament manifesta que, des del punt de vista de la urbanitat, ens fa pensar en una certa voluntat d'autonomia, no sols d'autonomia, sinó de separació respecte al que la ciutat hi toca. Sempre parlem, evidentment, i això a les classes ho sentireu a dir fins a l'avorriment, fins a l'avorriment no, perquè no us hauria d'avorrir, l'important que és la planta baixa dels edificis. Ho és per l'edifici, ho és per la ciutat. Perquè l'aïllament dels edificis no solament abandona la ciutat, abandona l'edifici també, i és l'edifici el primer que en pateix. Endavant. Un altre exemple, aquest edifici dit Torre Espiral, no construït encara, però en construcció, és un edifici d'un preu altíssim que s'ha de construir al final de la Diagonal. És un edifici que primer era una biblioteca, després era un mig centre cívic, després era un arxiu i després finalment sembla que són un rectorat universitari. No crec que el programa hagi afectat molt els seus projectistes. Apliquen endavant, sisplau, aquesta construcció amb una expressivitat. La voluntat d'expressivitat és una cosa molt bona, és connatural a l'arquitectura, però on està l'expressivitat d'aquí si no en la demostració d'aquesta independència dels volums respecte a qualsevol referència, sigui pròpiament de racionalitat constructiva, sigui de col·locació en la ciutat, de referència urbana. És un edifici contra el qual sembla que no hi ha l'espant, l'arrifament que hauria de produir, que ens hauria de produir com a ciutadans. La ciutat de Barcelona s'hauria d'avergonyir que això es pugui fer tan impunement i tan a la lleugera i tan frívolament, amb uns costos extraordinaris que sabem per tradició de qui ho fa es triplicaran, i que encara això sigui un edifici universitari. Quin atemptat a la cultura estem fent en nom d'un edifici universitari? És bastant seriós, perquè això ja no és manca d'urbanitat, és manca de sentit comú. És una cosa bastant greu el que aquest edifici representa, amb els antecedents d'un arquitecte que ha fet un pont des del qual no es veu el riu i que ha fet una megateca en el que ha hagut d'anar als tribunals, etc. Tota aquesta voluntat de la iconicitat, torno aquí, és el que s'independitza de la ciutat, el que crea la solitud de l'arquitectura, en alguns casos explícitament buscada. Endavant. Els contactes amb la terra, amb la vialitat, amb la vialitat, que això, escolteu, això és la Diagonal, això no és no sé què, Texas, vull dir, no. Endavant. Mireu com es col·loca en l'espai, mireu les referències que pot simbolitzar, a quina intensitat d'expressió respon aquesta forma, a quina proposta projectual pot justificar que els 60 milions que es demanen es converteixin en 120. Endavant. En això. Això és el que el taller proposa com a explicació del seu projecte i del seu pressupost i de la seva, obra. Endavant. Canviem de clau. Repeteixo que no seré
negatiu, però necessito fer-vos a veure també les claus de la meva indignació, si voleu. Això és l'antic camp de l'Espanyol. Una qüestió molt controvertida a Barcelona fa 10 anys, deu fer, o 8 anys, o... en què aquest camp es derribava, pros i contres, molta gent dient per què se n'ha d'anar, bé, doncs es decideix fer transformar això en residència, però es salvarà un gran espai públic que serà per lo menys com les mides del camp existent, com les mides de la gespa existent. Això era el projecte endavant. Es fa aquesta ordenació, no podem dir que sigui un exemple de complexitat, però és el que era. Vale. Es fan uns edificis, alguns d'ells molt dignes. Altra vegada, el problema de la bona arquitectura no siguent capaç de ser urbana. I què passa? Que si l'espai públic queda tan encerclat, l'execució dels edificis acabarà barrant completament aquest espai, massissant aquest triangle final, i l'oferta d'espai ciutadà quedarà pràcticament inaccessible, en tot cas invisible, inapreciable. Endavant. Els edificis del costat organitzen el seu sistema d'accessos per guanyar una planta, per aprofitar el desnivell i guanyar-ne una altra. Per tant, la relació amb la vorera exterior ja és difícil, amb la vorera interior també serà un altre tipus de problemes, com veieu dels que hem vist ja. Però són igualment problemes d'urbanitat mancada aquí, endavant. El que tenim en contacte són rampes, són passadissos, endavant. La relació amb el carrer queda bloquejada per una semimuralla de defensa de passos, de petites desconnexions d'aparcament, etc. Davant. Els edificis de baix del final es col·loquen amb total ceguera respecte a l'espai públic i, en definitiva, el pla terra. Aquest pla, que topogràficament ha sigut modificat per guanyar altures, per absorbir una banda de locals, etc., queda pràcticament inaccessible i fins i tot inexistent. És una altra escala de problemes on la urbanitat, on trobem a faltar la urbanitat que l'arquitectura, que els projectes d'arquitectura haurien d'haver aconseguit tot i amb una ordenació tan simplista com la que hem vist. Contacte, de la manera com els edificis contacten al terra, i tot el que aquí s'hi va implicat és el que continuaré parlant. Perquè el problema és del pla terra, que no és només, com dic, la planta baixa, sinó el problema de la relació material que estableixen unes façanes, uns paraments, unes tanques, amb uns terres, unes vegetacions, uns desnivells, coses totes elles, en principi, bones i possibles, però no sempre tractades amb la deguda atenció des de l'arquitectura en aquests casos. Davant, no sempre ha sigut així. Mirem ara alguns clàssics,
ha donat un pas endarrere, o bastants passos endarrere. Alguns clàssics d'arquitectura urbana, d'arquitectura urbana de la ciutat moderna, és a dir, no de la ciutat en continuïtat, del segle XIX, de la ciutat d'alineacions i d'edificis regulars, no de la ciutat uniforme i cívica en el sentit convencional, per molts anys, sinó la ciutat dels edificis un per un, dels edificis aïllats, dels passos donats per l'arquitectura moderna, dir que els edificis han de tenir ventilació i, per tant, els edificis han de ser aïllats, independents, hi ha d'haver oficines, els edificis han de ser en altura, els edificis tenen accés, però els edificis han de rebre cotxes, tots els temes de l'arquitectura moderna. Pensem en l'exemple paradigmàtic, o sigui, el model per excel·lència de l'arquitectura urbana del segle XX, Rockefeller Center, a Nova York. Un espai on és l'arquitectura la que configura no sols la forma, no sols la disponibilitat de l'espai públic, sinó la qualitat de l'espai públic. La qualitat de l'espai públic ve donada per la qualitat de l'arquitectura que la configura. Són edificis de 70 plantes i de 75, i creen un dels espais cívics, segur que molts de vosaltres els coneixeu, i si no el coneixereu, més interessants, més rics i més atractius que coneixem. Que a vegades és pista de patinar, a vegades és passeig, etc. Endavant. Un espai que està entremig d'aquestes altituds, perquè ja no són altures, són altituds, és quasi topogràfic, és quasi de muntanyisme. I no obstant, la qualitat de l'espai de baix és extraordinàriament amable, on la continuïtat del material, la continuïtat dels reflexos de llum, la relació entre les mides i la relació amb els moltíssims accessos que hi conflueixen, fa aquest espai enormement càlid, amable i sobretot útil per la ciutat. Aquí veiem el RCA Building, el primer que es va construir d'acord amb la plaça, amb aquests dos eixos que porten aquí fins a la quinta avinguda. Dos eixos que defineixen un altre jardinet interessantíssim, el que en diuen el Channel Gardens, els jardins del canal, perquè aquest és l'edifici, el British Empire Building, i aquest és la Maison de France, i entre el British i el France, doncs hi ha el canal de la mare. Aquest espai que té 18 metres d'amplada, no 28, no 58, 20, 18 metres d'amplada només, és un entremig d'edificis altíssims, és un espai de qualitat extraordinària. Endavant. Aquí el tenim. Per mida d'un primer nivell que encaixa a 6 altures o 7, no sé, aquest primer d'això, i que ens condueix cap al 75 o a l'edifici del forn. Tot un nivell a sota, hi ha una galeria comercial que reparteix i alimenta aquest conjunt del projecte d'aquest del Michael, no, bueno, és igual, una M. Hood, que és el que va fer, són 13 edificis. 13 edificis de la plaça central, més aquí a la catedral, i aquí hi ha aquests edificis que dèiem. El conjunt d'aquests edificis, amb una certa uniformitat en el material que tenen aquests edificis, això, el Cargo City Music Hall, totes aquestes coses que són prou conegudes,
i que ara no vingui a explicar projectes sinó a fer algunes observacions, està alimentat per una confluència d'accessos que per baix, i mentre les galeries, galeries de cultura, d'antiquaris, que reparteixen quan fan el temps o simplement per no creuar tot aquest conjunt d'edificis. A part també hi ha els accessos de camions i de repartiment al nivell segon que entren pels laterals, tampoc m'hi vull estendre, però vull dir que és una màquina molt complicada de conjunt que opera sobre edificis individuals i que a través d'aquests edificis configura uns espais públics de primera qualitat. Endavant. Mireu aquí al fons aquest edifici, no sé si es veu prou clar, però com pràcticament en un pla continu o quasi, relaciona alçades tan diferents, escales tan variades i tan unitàries que no perjudica, al contrari, afavoreixen normalment la qualitat de l'espai urbà. Vol dir que la urbanitat pot tenir que veure amb aquest savi joc de les escales. Això és algú que potser podem aprendre d'aquest exemple, a part d'admirar l'encert. Evidentment, en totes les coses bones hi ha una quota de felicitat, d'encert, d'haver-hi ensuperat, de saber-ne. Però hi ha algunes lliçons que podem aprendre. En aquest cas, potser seria aquesta qüestió de la compatibilitat de les escales i no la disgregació. Els edificis grossos per un cantó, els petits per un altre. Endavant. Endavant. És l'edificació la que fa l'espai. És l'edificació la que fa la ciutat. Actualment pot ser que qui ho hagi pensat ja ho volia així, ja ho preveia. No és aquesta la discussió. La discussió és que sense arquitectura això no és possible. Sense arquitectura, al servei d'això. Endavant. Ben diferent. Allò era dels anys 40. Als anys 50 a Milà. Luigi Moretti. Molt a prop del centre, del Duomo. Fa aquesta operació mixta d'un gran bloc d'habitatges, d'apartament, un altre bloc més estret de vivendes, d'habitatges, de pisos, d'apartaments, de locals i de botigues. I en una peça compacta com aquesta, d'uns 2.000 metres quadrats, organitza un sistema d'accés interior que no sols reparteix mecànicament l'accés als edificis, sinó que crea espais propis rics, barrejats a l'interior de la ciutat històrica. Endavant. A Corso Itàlia, un dels carrers més clàssics que ve del Duomo, encara amb l'empedrat tradicional de les grans lloses, la granet rosa, i li obre aquesta boca que, passant per sota la banda d'oficines, dona fatxada prou rica a dos barres d'apartaments i a les vivendes de tamany més gros al fons. Davant. Això. Mireu aquí, col·locat en el teixit, la barra de fons, sobreaprofitant aquest jardí que formava part de la finca, la barra més penetrant d'apartaments, pròpiament traient el nas sobre el Duomo, i
la vialitat interior que fa permeable, que alimenta tot aquest conjunt des de les vies exteriors. Endavant. Ho tindreu potser millor aquí, a la disposició d'aquest bloc que s'afua en part per seguir l'orientació d'aquest carrer i en part segurament també per una voluntat formalista, no, aquest projecte és un projecte molt formalista, però això no li treu l'interès del que estem parlant. Aquí més locals i oficines i allà vivendes, habitatges més convencionals, de 3 habitacions, inclús de 4, alguns més grossos. Amb aquest passatge, que inclús arriba a travessar i va al jardí darrere, com veieu, endavant. I que crea, amb aquesta complexitat formal, una reflexió sobre la complexitat de la ciutat. Si aquell primer exemple ens parlava de l'habilitat en la combinació d'escales tan dispars com és l'espai agradable de l'espai públic amb la gran dimensió dels edificis en alçada, aquest ens parla una mica de la vocació mecànica, molt dels anys 50, de la relació entre les parts de la ciutat, del moviment, de la dinàmica del transport i de l'alternativa moderna a la configuració de l'espai urbà. Endavant. Endavant. Des del fons apareix com un accent sobre el conjunt de la ciutat antiga. Aquest accent se'ns converteix quan ens hi acostem en una ocasió d'aturar de vivendes més cèntriques que poden ser acumulades aquí i sobretot de botigues i de locals col·locats com a elements actius en aquest centre. Endavant. Endavant. I aquest és un altre exemple dels clàssics. Ens estem parlant encara dels clàssics. Encara? Va bé. Això és el projecte dels Smithson, Alison Peter Smithson, dos importantíssims arquitectes anglesos dels 60, al cor de St. James, a Londres, per una promoció feta pel diari The Economist, diari d'economia, diari d'influència mundial. Els Smithson els demanen enderrocar una part del teixit, que és el teixit del segle XVIII de Londres georgià, per on hi havia l'edifici de l'Economist, perquè l'Economist necessita més espai, necessita un edifici gros. A més, tenen que absorbir un antic club que hi havia i, per tant, donar un club anglès, és un club on els que són membres es troben, però també on hi tenen unes habitacions per dormir i descansar quan venen a la ciutat. Per tant, un bloc d'apartaments residencials i, a més, l'Ajuntament els demana locals i oficines per donar vitalitat a la ciutat. Endavant. I ells creen un conjunt de 3 peces d'una grandíssima qualitat interior en el seu recorregut que composa, endavant, 3 edificis més el preexistent combinats a altures diverses amb materials extraordinàriament d'usos. Els Smithson van ser els inventors del que en deien el nou brutalisme. Els materials havien de ser expressats amb tota la seva crudesa, i si pot ser més, si pot ser més, i per tant el formigó, el ferro i el vidre havien de ser protagonistes d'una declaració de modernitat. Endavant. Ells fan aquest conjunt absorbint
que quedava dels edificis històrics, posant un primer edifici de locals, locals i oficines de quatre altures, veus? La residència d'unes 8 i pròpiament l'edifici de l'Economist de 16 altures. I en l'organització tan simple d'aquesta planta, endavant, ells aconsegueixen una de les dels espais de més qualitat que competeix en qualsevol dels carrers circumstants en amabilitat i en misteri fins i tot, i que és un dels exemples característics de qualitat urbana a Londres, un conjunt que va ser enormement criticat quan es va fer, escandalosament considerat com inadequat i com impossible i això, i que després naturalment ha sigut considerat com un monument intocable a conservar, com un dels millors exemples d'urbanitat a Londres. Endavant. Fixeu-se la presència d'aquests prefabricats de formigó, la geometrització de les cantonades d'aquests bisells per multiplicar els angles de visió i les perspectives, l'aixecament del podi certament per acomodar un pàrquing, però també per crear aquest espai més reposat a l'interior de la ciutat històrica. Endavant. I en definitiva l'aportació d'un espai característic de la modernitat, fet amb tot el dogmatisme, fins i tot si voleu, d'una arquitectura. La capacitat de fer amable allò que és tan dur, de fer tàctil allò que és tan conceptual, és el mèrit grandíssim d'aquest edifici. Parlaré d'això quan insisteixi sobre la urbanitat. La urbanitat té molt d'aquesta capacitat de fer pròxim allò que és abstracte. I aquí la puresa conceptual d'aquesta arquitectura és capaç de fer-se present per aquestes peces de prefabricat, aquests perfils de metall que un gairebé voldria tocar per apropiar-se verdaderament de la qualitat d'aquest espai. Jo dic que la urbanitat són tres coses: permeabilitat, sensualitat i respecte. Sí, a la urbanitat. La urbanitat és una paraula enganyosa. I jo ja sé que m'arrisco molt quan la uso, i la uso bastant. Perquè, esclar, la urbanitat és la cartilla d'urbanitat. No comer a los carrillos y hablar con la boca llena son dos faltas que condena severa la urbanidad. Pues es, la urbanidad es... és bon comportament, és ordre, i això està bé, no em pas de dir jo que no. Però la urbanitat a la ciutat
ha sigut també associada, més tard ja no solament aquesta idea de bon comportament, de respectar l'ordre, de fins i tot de la modèstia individual, sinó també des del punt de vista de la crítica urbanística i arquitectònica i sociològica de la ciutat, la urbanitat s'ha associat a l'activitat. Una cosa és molt urbana quan passen moltes coses, quan hi ha molta activitat, és molt d'això, a la idea de centre, la urbanitat és el centre, i llavors hi ha vida, hi ha gent diferent, hi ha llums, hi ha brillo, Bright Lights, Big City, deia aquella molt bonica novel·la sobre Nova York, llums brillants, gran ciutat. Tot això també és veritat i també és important, aquesta urbanitat. Però a mi la que m'interessa, com a persona que més professionalment i més acadèmicament, si voleu, m'interessa la ciutat i la ciutat en tant que arquitecte, és el que n'he dit, la urbanitat material. La urbanitat que no està en el comportament de les persones i que tampoc està en l'activitat econòmica o social solament, sinó que està en la matèria de l'arquitectura. Quan una arquitectura per la seva matèria és urbana. Algo que no hi ha aquí, no? Aquí el que és urbà és que és això, eh? És això i aquest terra i aquestes mides i aquesta relació de moviments i aquestes llums. I això no, tant si està ple com si està buit. Això, tant si la gent es porta bé o si es fuma un porro. Això és, a més, això és una urbanitat que està en la matèria. No, no, ja sé que no és fàcil d'explicar i això, i moltes vegades ho intento fer i no me'n surto, però potser avui tampoc. Però hi ha algú que està en l'arquitectura que té a veure amb aquesta matèria. I jo crec que algunes coses es poden dir sobre com la matèria es fa urbana, es fa matèria de ciutat, no només concepte de ciutat, sinó matèria de ciutat. Jo crec que una és, dic això, la penetrabilitat. Que el que és la idea d'un espai, i podem entrar-hi. Un edifici que té moltes maneres d'entrar-hi, tant de bo físicament com alguns dels exemples que hem vist, l'exemple de Milà, o aquest mateix que entrant-hi ens posicionem d'això, però l'altre entrar-hi visualment, l'altre entrar-hi mentalment, perquè l'edifici ens mira. Un edifici seu és un edifici impenetrable. Un edifici impenetrable és un edifici que no comunica. És un edifici que molt difícilment serà urbà. A la planta baixa són més ocasions tenim de penetrar, les botigues, els porxos, els accessos, els portals. Els portals són importantíssims. Els portals de l'Eixample de Barcelona és aquell punt pel qual les cases es formen part del carrer. I els balcons i aquestes coses. Però, en tot cas, la penetrabilitat, aquest fet que l'edifici es faci violable, es faci obert a que nosaltres entrem una mica a fer-ne part, és una condició, em sembla, una qualitat important per la urbanitat dels edificis. Una altra és la sensualitat. El tacte dels edificis no és una cosa supèrflua, de més a més. Per la ciutat és importantíssim. La nostra sensació de que ens, el que deia abans, que ens agradi, pensem que ens agradaria tocar-ho, no vol dir que l'anem a tocar, l'edifici, però que ens hi sentim pròxims o cridats
o almenys no repelits, no expulsats. Té que veure amb la sensualitat i molt amb el tacte, també amb els reflexes de la llum, però la sensualitat vol dir l'aprensió agradable de tots els sentits a la vegada. Però un dels més sentits que jo crec que compten més en la humanitat és el tacte. El tacte el sentim al caminar, per la duresa dels paviments, per com mentalment acumulem les mides, el que està a prop, el que està lluny, la dificultat caminar. La ciutat és una manera de conèixer, d'absorbir-la, d'entendre-la, d'apropiar-la. Tota aquesta sensualitat, que jo aquí admiro moltíssim, precisament, com he dit, perquè està feta des d'unes bases que a la vegada volen expressar tota l'autonomia del concepte arquitectònic, aquesta sensualitat, Richard Sennett, que és un sociòleg importantíssim i que us recomano sense reserves, és un sociòleg americà, actualment està obert a Londres, però és americà. Un llibre molt maco, que es diu Flesh and Stone, la carn i la pedra, i que explica com el cos humà es relaciona amb les ciutats. Com el cos humà, és un llibre més aviat històric, que s'ho explica això en els grecs i en els romans i en el segle XVIII, com la relació dels cossos entre si i dels cossos amb les pedres, amb les parets, amb les ciutats, amb els espais, amb els sostres, ha canviat allà les pedres, etc. Però al marge del seu discurs històric sobre com això ha tingut les seves vicissituds, ens posa sobre la pista de quant important és aquesta sensació del cos amb la ciutat. Parlem de l'arquitectura com si fossin dibuixos, com si fossin, o si no, com si fossin maquetes a escala natural, però no com si fossin coses que tinguessin que veure amb les persones. Com a molt els veiem com les persones els veuen quan fem fotografies i això, però com s'usa l'espai de l'arquitectura té molt que veure no solament en entendre la lògica dels projectes, sinó també en entendre les nostres sensacions quan les visitem. I això és molt important per la ciutat. Jo estic aquí parlant en nom de la ciutat, en nom d'una arquitectura que sigui conscient de com ella ha de fer aquestes coses, perquè insisteixo, només l'arquitectura és capaç de fer-les. Deia de la permeabilitat, que els espais siguin atravessables o en l'enteniment o tant de bo físicament pels edificis més urbans. Deia de la sensualitat i deia del respecte. El respecte, com totes les paraules interessants, és també ambigu. També Richard Sennett diu: respecte és l'únic camí de preservar la dignitat humana en una societat desigual. I té un llibre que parla d'això. No llegiu tots aquests llibres. De conservar la dignitat humana en una societat desigual. El respecte no és la reverència. El respecte no és atendre les lleis o les normes més generals. És el contrari. El respecte és l'atenció dels grossos cap als petits. Això no és el respecte. El respecte de les institucions públiques cap al ciutadà. Una societat té respecte si la seguretat social tracta bé a la gent que hi va. Això és el respecte. No que el seu individu
compleixi. El respecte és que les normes del tràfic. El respecte és que el professor, ara em prengueu per demagog, faci cas de l'estudiant. No és el meu cas, eh? Aquest respecte és el que ha de tenir l'arquitecte, l'arquitectura per la ciutat. Perquè l'arquitecte té un poder tremendo, tot i estar ple de tants condicionants, però la força del que fa obliga els altres a acceptar-la. Obliga a veure aquell edifici cada dia, a seguir aquell carrer d'aquella manera. Entre això i aquest respecte a l'individu, des de la força de l'obra, des de la força del concret, és necessari per la urbanitat. Només quan un projecte, una obra, una idea, un traçat, un pla respira aquesta preocupació pel respecte al qui està coaccionant, per respecte al dèbil o no dèbil, al qui és obligat per mort de la seva feina, l'obra adquirirà certa urbanitat. Per exemple, jo no sé si viatgeu per Espanya últimament, que és una cosa que també em posa negra. Clar, ara, els últims 10 anys, Espanya s'ha emplenat de nous museus, nous auditoris, nous centres de cultura, enormes edificis absolutament desmesurats que es col·loquen al costat de centres històrics importantíssims, preciosos, i que són tan grossos com ells, i que són més enllà alguns bonics, molts altres no tant, però que es col·loquen amb una petulància i amb una falta de respecte tremendo. Diners de Brussel·les, que no sabem en què d'estar, sembla, doncs els col·loquem en aquestes enormes construccions que van condecorant les perifèries de les ciutats històriques. A Castella és una cosa dramàtica, però també aquí, d'alguna manera, que es posen completament exorbitants, desprovistos de qualsevol idea d'atenció en aquell teixit més petit, o fins i tot directament en aquell ciutadà que ja entén aquella altra cosa grossa, que això és el modern, completament com una altra cosa. És molt important introduir aquesta noció de respecte. Ja m'adono que tot això són termes que rellisquen, perquè van un respecte, doncs vol dir, escolta, nois, tots per la regla i feu això i compliu unes ordenances i no sé. No és això, eh? És una cosa bastant més sèria. Això també vol dir aquesta idea que tinc de l'urbanitat, que la urbanitat és una cosa que es juga a les distàncies curtes, com deia el Cruyff. El Cruyff deia un partit es guanya en les distàncies curtes, que vol dir en el joc del tu a tu, d'un jugador contra dos, un o dos dels altres rivals, i que quan els té prop és capaç de pensar més ràpid que els altres dos i adelantar-se aquelles dècimes de segons, no necessàriament amb pilota, sinó amb un gesto del cos, amb una mirada cap allà, i que és en aquesta escala on els partits es guanyen
o es perden, perquè els partits, com tots sabem, aquell deia, no es guanyen per fer-ho bé, sinó es guanyen per fer-ho menys malament, per reduir el número d'errors. Així és com es guanya el partit. Un jugador molt bo, el jugador normal, diu, comet 16-17 fallos en un partit. Un jugador bastant bo, en comet 9. Un jugador boníssim, en comet 3 o 4. Diu, doncs aquí és on hi ha la diferència. Les distàncies curtes. Vol dir que també la mirada, que jo estic intentant valorar, és aquesta mirada intermitja que a distància curta aproxima la relació entre sensualitat dels materials, entre pla de terra i pla de façana, entre límit i penetració. Jo no sé si sou, suposo que sí, aficionats al cine. Aquest director anglès boníssim, per meu gust, Michael Winterbottom, Michael, que per exemple a Barcelona hem vist fa no gaire, fa mig any o potser un any, una pel·lícula interessantíssima en aquest sentit per mi, que es deia, que es diu Gènova. La pel·lícula sobre ciutats se n'han fet moltes, inclús podríem fer una certa cronologia. Els 90 van fer aquelles pel·lícules del Wim Wenders i tot això, que descobrien Berlín o descobrien Lisboa i la utilitzaven una mica d'una manera una mica postmoderna, no? De dir, bueno, abans hi havia hagut el Romer, la novel·la que visitaven també molt atents a la ciutat en el plantejament de les seves pel·lícules. Però el Romer probablement seria el més postmodernista en aquesta revalorització de les condicions de la sociabilitat de la ciutat, dels contactes en els metros i en els autobusos, dels contactes en els barris, etc. El Wim Wenders o el Tanner fent aquestes pel·lícules més turístiques de la ciutat com a espectacle, i llavors es veien en el seu conjunt. El Winterbottom, la pel·lícula de Genoa, porta la càmera sempre així, que vas veient les parets, el terra, les cames de la gent que camina. És una pel·lícula més aviat d'angoixa, però ara no em refereixo a l'argument. Però la descripció que fa de la ciutat de Gènova és impressionant, és maquíssima. Les rodes dels cotxes, les pilastres de l'autopista, el límit entre la platja i el restaurant, tota una visió d'una escala que per mi és l'escala de l'urbanitat. L'urbanitat no és el perfil de la postal ni la torre que va vista contra la seva família. És aquesta escala en la qual construcció i persones es resumeixen, on un pla vertical i horitzontal s'ajunten, però tot això en la seva matèria, en les seves condicions tàctils i de soroll i de moviment i de confusió. Gènova, maquíssima pel·lícula, i molt de distàncies curtes. Curtes que no vol dir curtíssimes, eh? Han de ser prou poc curtes com per entendre el conjunt. No vol dir detall, les distàncies curtes. Tornem a Barcelona. Igual que mal d'alguns exemples de Barcelona, vull dir bé d'altres. Vull dir bé d'edificis contemporanis que sí han sabut, el meu judici, crear ciutat amb la seva arquitectura.
l'edifici del gas natural, el Miralles i Tallabue. Crec que és un exemple límit, però un boníssim exemple en aquest sentit. D'un edifici amb l'extravagància té un sentit urbà bastant explícit en la creació d'unes voreres, d'unes circulacions, d'una riquesa espacial a un lloc que no tenia absolutament cap interès, que era la tangència d'uns cinturons, el residu del barri de la Barceloneta endavant, i que s'ha preocupat de que el que construïa amb el que podria ser una aparent gesticulació a comparar amb l'edifici Torre Espiral, per mi és exactament el contrari en l'interès davant de les situacions que provoquen, que són situacions urbanes totes elles. No valoro d'aquí, potser també, però no ara, la riquesa volumètrica, sinó la creativitat urbana que hi ha en aquests espais que han sortit de nou endavant. En una planta que ja per si explica la voluntat de fer rica i complexa el pla terra d'una cosa que en definitiva són oficines, i que multiplicant una mica les circulacions cap a l'interior, fent desviar del contacte amb els cotxes el pas principal i els passos cap a l'interior de la Barceloneta, és un exemple, em sembla interessant, d'un esforç d'una arquitectura contemporània decididament urbana. Endavant. Amb un tema, diguem, particularment no fàcil, tant per l'escala de l'actuació com per l'entorn del lloc on es situava, com per la sequera, és veritat, del programa, que en definitiva no dona més de si que una acumulació d'oficines. Endavant. Endavant. Un altre exemple exemplar de com l'arquitectura contemporània, ben contemporània, és capaç de fer ciutat, fa ciutat, una ciutat que no es fa des de fora, sinó que es fa de la pròpia arquitectura, és el projecte de Fort Pienc, que és aquest complex mixta de una residència de gent gran, una escola bressol a baix, un eix comercial de mercat, una biblioteca, un centre d'ensenyança mitja, i encara em deixo alguna cosa, obre un espai sobre la carretera de Ribes, l'antiga carretera de Ribes, i crea endavant un complex d'extraordinari interès, on hi ha un centre cívic de bar, el centre cívic Fortienc, a més, d'una vitalitat i d'una riquesa expressada o resultant en l'arquitectura de manera molt brillant. És un projecte del Josep Llinàs, endavant, on jugant amb avantatge, perquè té un programa molt ric, que us ell dirà molt impossible, com es poden combinar aquests programes tots alhora. Se'ls ha combinat, diguem, amb una certa cara dura, que és treballar-los de manera
encara que fos incoherent, però amb un resultat efectivament molt controlat, que obre totes aquestes penetracions des de l'espai de l'enter cap als diferents usos, i és d'una riquesa, jo crec que exemplar en els últims projectes de la nostra ciutat. Fixeu-se, espai principal de la plaça, l'entrada tangencial, el pas al carrer de l'Herrera convertit en mercat, el centre cívic, el parvulari sobre el carrer, no sé quin és, la residència de gent gran, la biblioteca, bastant com a centre del conjunt, i l'ESO, l'escola de mitja, en aquest cantó, endavant. Una vista d'aquest pas interior de mercat, endavant. La plataforma superior de la biblioteca, oberta a tots dos espais, endavant. L'aprofitament de portar moltes coses a planta primera i haver obert mitjos espais o penetracions a nivell de pla terra dona a tot el projecte una condició una mica quasi de formiguer que el fa extraordinàriament hospitalari, diríem, que rep a la gent i quan vas t'interessa, venen ganes d'entrar-hi i de resseguir-ho, i per la gent que ho usa cada dia és especialment pràctic. Endavant. Endavant. Fins i tot la cursa que hi passa. Endavant. I un altre projecte, em sembla, un altre bon exemple d'urbanitat, és aquest edifici de Colli de Clerc al carrer Londres, on l'aprofitament de la cantonada de l'Eixample, de la cantonada de Cerdà, dividint en dos gruixos la crugia de construcció, crea, és tota una altra escala, crea en el que seria la regularitat de l'Eixample una atenció a un espai d'escreix, que amb la construcció tradicional de l'Eixample és obliqua, davant. Tot un punt d'interès que congrega l'accés a una escola, una altra vegada un parvulari que hi ha a les plantes baixes i que de manera molt transparent arriba a utilitzar el pati interior, i les dues barres d'habitatge sobreposades. Endavant. És un exemple a escala estrictament de solar, quasi diríem, de parcel·la, per al qual l'atenció endavant a l'aprofitament o l'enriquiment del que seria una simple vorera d'Eixample, convertida en aquest sistema de corredor que dona accés al pati interior i permet també que la primera cruixia d'edifici tingui doble cara viva i no sigui un darrere mort, davant, ajuda a que a mi em sembla és una molt bona solució urbana d'un programa, per altra part, convencional d'habitatge i plantes baixes d'equipament. Endavant. Edifici que també reuneix, pel meu punt de vista, una condició tàctil de qualitat constructiva i dels materials, passa poc freqüent en l'arquitectura actual. Bueno, per tant, la urbanitat és possible, és clar que sí que és possible. Tot és cosa de fixar-s'hi.
Voldria acabar amb una nota culta davant. Hi ha hagut a Barcelona fins no fa gaire aquesta exposició sobre l'arquitecte Andrea Palladio. Andrea Palladio va treballar sobretot a la ciutat de Vicenza, on va construir la gran basílica, una sala importantíssima, i bueno, les famoses viles tot voltant pels grans patricis de l'època, on ell desplegava els seus principis de l'arquitectura, l'arquitectura enormement lògica, sistemàtica, racional, simètrica, ortogonal, de planta central, d'una puresa deductiva completament estricta, i que ell va defensar, a més, per escrit en els seus quatre llibres i d'una manera polèmica també en el seu temps. Però hi ha dues actuacions de la seva segona part d'estada a Vicenza que interessa o trobo que té interès presentar. Una és aquí, sortint de la plaça de Signori, que és aquesta, i aquest edifici que era la seu del capità general, depenia de Venècia. Venècia era el poder que va absorbir Vicenza. I després un palau senyorial aquí, que és el Palau Barberano, en aquest carrer que ha sortit d'aquí. Endavant. Aquest palau li va encarregar aquest noble Barberano quan només tenia un tros de finca, que era aquest, perquè la finca de la família havia sigut dividit entre cosins. I Balaguer va haver obligar a fer un edifici tort, perquè aquest client li va imposar de seguir les parets que ja tenien, i per tant ajudar amb una geometria deforme, el qual no només contrariava els seus principis estètics i teòrics, sinó les seves formes de construir, perquè els sistemes de voltes i els sistemes d'arquitraus i els modulats de les arquitectures li ballaven. Però ell va fer aquest exercici, però vist aquest Montano Barberano era del morro fort, i va dir que de cap manera hi va haver això. Després va comprar els seus cosins l'altra part, i Palladio ja ho va aconseguir fer tot, perquè també de l'Ajuntament, del Comune, li deien que allò no agafava prou ordre pel carrer. I va acceptar fer aquesta, no va acceptar, va proposar fer aquesta planta, en la qual, contra tots els principis que era l'entrada i el porxo i la gran part d'això, no està al mig, perquè té 7 mòduls cap aquí i 5 cap aquí. Això després va ser criticadíssim per l'Escamozzi, que era un teòric del segle XVIII que va estudiar tota l'obra de Palladio. Quina vergonya, el mestre Palladio predicant tota la vida l'ordre i tot això, i després ens fa un palau de 7 i 5, que la porta no està al mig, que les parets estan deformades. Endavant. Com això es pot posar d'exemple de com ha de ser l'arquitectura? Endavant. I Palladio ho defensava dient que Luis Palladio, en la seva obra, no va publicar aquesta planta, perquè va dir que estava encara a mig fer-se l'edifici i que no li havia donat temps a imprimir-ho. Però és que Mots el renya molt i li diu que és una cosa, tot això, el palau és preciós perquè els ordres jònics aquests estan molt bé d'això, les proporcions, el carrer queda efectivament regulat, endavant. I la voluntat de continuïtat del carrer, que és la que l'Ajuntament reclamava, era aconseguida. Aquí veiem el que va ser el primer projecte i el que va ser el segon.
el porxo. Només és mig porxo. I a més un edifici de... per al qual Palladio viola, per dir-ho així, la seva lògica de principi, per donar respecte a unes condicions urbanístiques, parcel·làries, etc., forçades. Endavant. Endavant. Ell deia que la cantonada el justificava d'aquest desequilibri de centralitat de la porta i que la condició de la ciutat per ell en aquest cas havia sigut més important que la seva pròpia vanitat d'arquitecte perfecte. Endavant. L'altre edifici que és pròpiament sobre la plaça és aquesta seu del capità del capitaniato de Venècia, que havia de ser un sistema de pòrtics fins a 7 que continués cap allà, per al qual Palladio es va separar completament de la basílica, que és l'edifici que hi havia, que era un edifici finíssim, de doble ordre, de columnes de màrmol i una serliana, i en canvi va triar aquesta construcció amb rajol molt més forta, molt més simbòlica, no del poder de Venècia, que havia absorbit el poder de la comunitat, que era l'edifici de davant. Però al fer la cantonada va dir que el carrer era estret i que havia de canviar l'ordre, que aquest ordre que així era important, que a més accentuant la verticalitat dissimulava la poca longitud que tenia, en el carrer estret que venia aquí ho havia de fer diferent i va fer aquesta solució excepcional de passar amb una cantonada de l'ordre gegant de la fatxada a un ordre compost en dos nivells a la portada. El qual, endavant, això és com ja es veu aquest edifici que quedava curt, el qual li va venir bé perquè entremig el Ducat de Venècia, conjuntament amb l'Armada Espanyola, havia guanyat la batalla de Lepanto. I va pensar que podia reconvertir aquesta porxada, ja que no es faria tota sencera, en una espècie d'arc de triomf a la romana, celebrant la victòria a Lepanto. I va transformar aquesta cara en una idea d'arc de triomf. Endavant. Si veiem aquí, no arribem a l'escala de doble ordre que pujaria fins aquí, aquí estan els capitells de la fatxada davant, i en canvi això adquireix com a porxo, però com a porxo curt, el valor d'un arc de triomf romà, un arc profund, un arc espès, que ja ho feien els romans, per absorbir aquesta situació valdestra. Mireu el contrast amb la basílica i el seu doble ordre de pedra molt fina. Com? Endavant. Fer aquesta portada, que és un valor d'un art celebratiu, amb la fama i la victòria, amb totes les referències al·legòriques, a aquesta idea de transformar l'edifici d'una porxada cívica en un arc de triomf als pensadors, canviant l'ordre de la façana davantera a l'ordre més reduït i celebratiu d'aquest porxo curt. Jo quan vaig veure aquesta exposició, que bueno, la vaig trobar irregular, però em va interessar aquests actes d'urbanitat d'un arquitecte que no era especialment urbà, al contrari, era un arquitecte d'edificis per si mateixos i molt preocupat, al contrari, per la perfecció interna de la seva obra. I aquí, en aquests dos casos, va donar un exemple d'una
sensibilitat i un respecte verdaderament de gran urbanitat. Per tant, jo us encoratjo, els que comenceu, que si això us ha de servir d'algú, sigui perquè intenteu sempre relacionar el dintre i el fora. Mireu el que ha fet la biblioteca. La biblioteca d'aquesta escola, des de que la transitem per això, ha canviat completament la percepció de l'edifici, ha canviat quins nivells són importants i quins no. La visió de l'edifici gran, ara la veiem des d'aquests nous patis, completament diferent. Aquestes sales on estem, de l'escola Cobert, que abans era un soterrani, ara es queda col·locada al centre de l'escola. L'espai de nit, quan transitem al costat de la biblioteca, que es relaciona amb l'exterior, potser no és el més còmode des del punt de vista de la lectura, però en canvi enriqueix enormement aquest espai. És un exemple molt petit al costat del que hem estat discutint, o ensenyant, o comentant. Però tingueu present que encara que aquí estudiareu projectes i construcció, i urbanisme i arquitectura, penseu que al final tot és una sola cosa. Penseu que la divisió entre el públic i el privat és algo que hem de dominar en conjunt. Pensem que el gros i el petit no canvia l'escala de l'arquitectura, canvia el tamany. I que, per tant, encara que tindreu assignatures separades i departaments separats i horaris separats, l'arquitectura és una sola cosa que, en definitiva, és el que ha de construir la ciutat, perquè la ciutat, bona o dolenta, problemàtica o hermosa, gran o petita, amb tots els seus problemes, al final és tot el que tenim. Per tant, per molts anys endavant.